D'ençà que va començar el 2017, 240 conductors s'han perdut a les illes el carnet de conduir per esgotament del seu saldo de punts. Conduir sota els efectes de l'alcohol és una de les principals causes. A Balears, els darrers 5 anys, més de 1.500 conductors han estat sancionats més d'una vegada per donar positiu a controls d'alcoholèmia o de drogues, 55.000 a tot l'estat. Davant d'això, la Direcció General de Trànsit estudia enfortir les sancions en cas de reincidència. De les gairebé 93.000 denúncies interposades a les illes els 8 primers mesos d'enguany, més de 58.000 corresponen a excés de velocitat. 2.700 són per ús de telèfons mòbils i d'altres dispositius electrònics. Les distraccions al volant en són l'altre cavall de batalla. Les vàrem veure aquest estiu amb les imatges captades des de l'helicòpter de la DGT i les carreteres de Mallorca i les veiem al nostre dia a dia. Esta mañana un señor que iba haciendo eso es porque estaba hablando con el móvil directamente con la mano. Sempre se'n veuen persones que mentre estan aturades en un semàfor miren el telèfon. Moltíssima gent en su teléfono sorolla y conduint y no sé. Sí que es verdad que hay gente que conduce con el móvil o que va distraída. El Tribunal Suprem adverteix que manar sense carnet de conduir és un delicte penal i que pot suposar presó per a l'infractor.